Els dies de Pasqua ja estan molt a prop i les famílies de la Pobla segur que els gaudiran anant a passar el dia a la platja o a la muntanya. Imprescindible serà per als més menuts dur les mones per a berenar i, com no, les milotxes per a poder jugar. La regidoria de Patrimoni va organitzar a l'ermita de Sant Sebastià el segon taller de milotxes per als xiquets de la Pobla i, per què no, també per als més majors, ja que els més menuts de la casa necessiten de la seva col·laboració per a poder fer-la. És el segon any que fem el taller de milotxes des de la regidoria de Patrimoni i l'objectiu principalment sempre ha sigut el fomentar el que són les tradicions. En la Pobla sempre hi havia hagut molta tradició en vir a l'ermita en l'època de Pasqua, recuperar un poquet aquesta tradició, que els xiquets facin ells, confeccionen el que és una milotxa i a partir d'ahir que disfruten també d'aquest espai que s'ha recuperat fa una temporadeta i que vinguin a disfrutar així, que és un espai i un entorn molt bonic que tenim a la Pobla. La milotxa és un joguet imprescindible estos dies de primavera i els xiquets han de tindre present que és una tradició molt arrelada a la nostra terra i que part del seu encant està en poder fer-la i no anar a comprar-la a les tendes. Esta és per xiquets, que és més xicoteta, però el primer és buscar un dibuix, que és el que serveix de pantalla, després agarrar unes canyetes, lligar les canyetes a la banda de darrere i pegar ja el que has pintat. Entonces després ja se lliga en 4 punys el que és la canyeta de darrere per lligar-li el que és la cola. Ja no té més secrets que això. És un poquet de paciència al fer-la, no ficar-se nerviosos, perquè si correguem no arribem. I això és que, claro, si ho mirem bé, ahir penjant n'hi ha una, allà n'hi ha una altra, que estan fetes antes, estan més ben apegades. Per treballar en emergència se fica així celo, perquè, com veureu, tendreta i a volar-la és un poc difícil. En total, el diumenge passat, al taller de milotxes es feren més de 240, que si l'aire vol seran enlairades la pròxima setmana i si no, sempre quedarà el poder cantar als xiquets esta cançó. La cançó, un dia de Pasqua un xiquet plorava perquè la milotxa les empinava i és perquè si no n'hi havia aire no podia volar. Mare la tarara Pepito plorava perquè el cap Cirulo no li sap, gritava la tarara, sí, la tarara, mare que la va llevar. Eixa porta pirri, eixa porta pirri, eixa porta pirri també pot. La tarara, sí, la tarara, mare que la va llevar. Per finalitzar el taller, els xiquets assistents tingueren el seu berenar en forma de got de xocolata i fartons.